La Tangi i l'Àngeles es preparen per començar la feina. No treballen al circ ni a la televisió. Ho fan a l'Hospital Josep Trueta. Es posen els seus sabatots, el nas vermell i, com no podia ser d'una altra manera, la bata blanca per convertir-se en uns metges ben estrambòtics i començar a repartir la seva medicina, el riure. Què ha passat? L'infant que passa per un procés d'hospitalització pateix perquè es troba en un ambient desconegut i hostil. Per alleugerir-lo, res millor que crear un ambient distès que el connecti amb el seu dia a dia i on es pugui fer broma i divertir-se. Els pallassos de la companyia Xarop Clown compleixen aquesta funció. Ho fan amb els petits, però també amb els familiars que per estones poden oblidar-se del que estan passant i concentrar-se en passar una bona estona. A diferència d'altres espectacles de pallassos, nosaltres no estem a sobre un escenari fent un espectacle, sinó que entrem a l'habitació, que és un lloc molt delicat, és l'espai íntim d'aquella família, d'aquell nen durant uns dies, i hem de tenir molt de cura a l'hora d'entrar-hi, demanem permís per entrar, mirem com està aquell nen, està receptiu, no està receptiu, si vol pallassos, no vol pallassos, i fem una improvisació adequada amb l'edat que té el nen i el que té, perquè abans d'entrar a les habitacions l'infermera ens explica què té aquell nen, quina edat té, com se diu i què li passa. I depenent de què li passa, de què l'hagin operat o per què estigui aquí a l'hospital, farem un tipus d'actuació o una altra. I ara és el... Xis-pom! Doncs a mi em sembla molt bé perquè animen a la mainada i això en somriure als nens no té preu en una situació hospitalària. Trobo que és molt encertat. El que passa és que m'agradaria que fos un dia, o sigui, no 2 dies a la setmana, sinó cada dia, almenys que fos 5 minuts o així, perquè la mainada després està molt contenta durant el dia quan passen els pallassos. Abans d'entrar a una habitació, els professionals de Xarop Clown s'informen sobre el cas, l'infant i la família. Després, la seva feina se centra en reduir l'ansietat i l'estrès a través del riure. Faciliten que el nen pugui expressar obertament el seu malestar per estar ingressat a l'hospital, desdramatitzen situacions com el moment de posar una via i ajuden a la família a alliberar tensions i a parlar sense tabús del problema. Bé, a nosaltres ens és molt beneficiós que hi hagin els pallassos aquí, perquè per la nostra feina a nosaltres ens agrada que estiguin aquí. Quan, per exemple, hem d'entrar un nen al quarto de cures, és una situació una mica estressant pels nens, perquè generalment practiquem cures amb nens que estan cremats o hem de posar unes vies perquè els nens han d'anar a quiròfan. Aleshores el que fem és demanem ajuda als pallassos, ells venen aquí amb nosaltres i mentre nosaltres estem fent la nostra feina, que és la de curar o bé la de posar una via, els nens estan molt distrets perquè els pallassos ens ajuden a que els nens estiguin més atents amb el que ells els hi fan que no pas en el que nosaltres estem fent. I per tant, nosaltres ens ajuden molt, ens alleugeren molt de la tensió d'aquell nen, que és un moment una mica angustiós per ell. I bé, la veritat és que ens agrada molt que estiguin els pallassos aquí. DIPSalut col·labora amb Xarop Clown, finançant una part de la seva activitat.